la vía de escape. Quan no volies que feren, que veren com fes alguna cosa, pues tenen pujades a les coves. I això és el record de la gent que vivien per ací. Que aprofitàvem el carrer per fer el que feien els xiquets, per jugar a la pilota, aprofitar les costeretes, per a aquests monopatins també casolans que s'ho fèiem. I són els records que te porten a la infància, quan passeges pel centre. I són els records que volíem de potenciar si volguem que els nostres xiquets jugaren en una paterna com toca. I la casa dels abuelos. Ma mare donava classes de música, que jo m'escapava a jugar a futbol, però mig poble ha passat per allà a tocar el piano. I altres de les passions que compartim en molta gent del poble és el foc, és la corda, són les penyes, la penya que estem en la cova, on passem tantes nits de festa, tantes dies de festa, de reunions també, i també molts nervis, perquè també és la cerimònia de quan te vestixes, de quan estàs molt a prop de clavar-te en el carrer major, i el companyerisme, la solidaritat, el mirar per la seguretat de l'altre, són valors que sí que s'haurien de tindre en compte a l'hora de valorar el que és la festa del foc. És el vestidor on té dia, que es comença el ritual, a mirar molt les carassetes, les botes, els monos, que estiga tot en la seguretat, vull dir que és un món que s'ha de viure des de dins, i ho vius des de dins en una penya. Són 4 anys d'una tasca molt intensa a nivell polític en l'Ajuntament, en una època de canvis i de retallades brutals, i s'ha fet moltíssima feina. I a banda de lo personal, quan eres pare ja de 2 fills, en la política local ja te planteixes les coses d'una altra manera, perquè patixes les retallades, patixes la manca de serveis, topetes en el mateix bony cada dia en el carrer i veus com s'abandona tot, i també tens aquest al·licient de lluitar per la gent que ve darrere, que se trobi un poble més amable, més amigable, tal com ho teníem nosaltres des de fa molts anys. I en això estem i en això continuarem lluitant.